Curs acollida, nous professionals, celadors. Procediments: trasllat intrahospitalari, trasllat del pacient de llit a llitera i canvis posturals. Quin és l'objectiu? L'objectiu és aconseguir realitzar el trasllat en les millors condicions, preservant sempre la seguretat i intimitat del pacient. Passem a la descripció del procediment. Malalt crític de UCI-UCIM, si el pacient porta ventilació mecànica, el respirador. Anirem a buscar a urgències una ampolla de O2 plena. La ubicació és al passadís intern d'urgències, al magatzem d'ampolles d'oxigen plenes. Pujar l'ampolla de O2 plena a la UCI i deixar-la allí. UCI té sempre un estoc de 2 ampolles d'oxigen plenes, el mateix que la UCIM, 2 ampolles de O2. El pacient ja estarà preparat i connectat al respirador amb l'ampolla de O2 de UCI. Ajudarem a la col·locació i subjecció dels aparells, el respirador, el monitor, l'ampolla de O2. Traslladarem al pacient en condicions de seguretat i preservant la intimitat durant tot el trajecte, conjuntament a la resta de l'equip de professionals. Baranes aixecades, el capçal del llit a 30 graus, segons prescripció mèdica, tot a una velocitat constant, suau i adequada de tots els membres de l'equip de trasllat, controlant la disposició i funcionament dels ascensors, portar sempre la clau i recordar, en entrar a l'ascensor, que els peus del pacient vagin sempre per davant. Evitar sacsejos innecessaris del llit a l'entrar als ascensors i mantenir temperatura i confort del pacient. Al servei de destí. Ajudarem en el transfer del llit a la llitera, sempre a l'ordre de qui controla la via aèria. Controlarem les connexions d'oxigen a la paret o a la pròpia ampolla de O2. Vigilarem connexions i aparells que porti el pacient. Registre. Tots els trasllats de pacients crítics de UCI o UCIM es registra totes les activitats realitzades en un full específic. Una vegada tornat el pacient a UCI, retornarem l'ampolla de O2 utilitzada i mig plena a urgències. Al magatzem d'ampolles de O2 mig buides, que està situat a l'entrada dreta de pediatria. Pacient ingressat en una unitat d'hospitalització. Informarem a la infermera responsable del pacient sobre el trasllat i demanarem en quines condicions hem de fer el trasllat, oxígens, sèrums, sondes, etc. Verificar les dades del pacient, en concret, identificació del pacient, nom i cognoms i data de naixement. Comprovarem braçalet preguntant al pacient el seu nom i comprovant amb la documentació clínica si tot coincideix. Informarem al pacient i família del trasllat. Revisarem la correcta col·locació del pal, dels sèrums, oxigen, sondes i drenatges. Si el pacient porta oxigen, utilitzarem l'ampolla de O2 de la unitat. Si estigués buida, anirem a buscar a urgències una ampolla de O2 mig plena. Recordem que el magatzem d'ampolles de O2 mig plenes està situat al passadís intern d'urgències. Retornarem al pacient a la unitat d'hospitalització i informarem sempre del retorn a la infermera responsable del pacient. Punt d'èmfasi. L'ampolla de O2 del carro d'aturada que hi ha a les unitats d'hospitalització sempre ha d'estar plena. Si s'utilitza per un trasllat d'un pacient crític, quan finalitzem el trasllat, si l'ampolla de O2 està mig buida, la deixarem a urgències, al magatzem d'ampolles de O2 mig plenes que està situat, recordem, al passadís intern d'urgències. I reposarem amb una ampolla de O2 plena, en concret el magatzem de cot i magatzem d'ampolles de O2 plenes.
Trasllat del pacient de llit a llitera. Objectiu: realitzar el trasllat de forma correcta. Professionals implicats: infermera, auxiliar i celador. Material: llit, llitera i taula de transferència. Descripció del procediment. En pacients que no poden col·laborar. Informarem al pacient del procediment a realitzar i per què. Col·locarem la litera paral·lela al llit del pacient. Vigilarem la presència de serumteràpia, drenatges, traccions, sondatges al moure el pacient. Creuar damunt del seu pit els braços del pacient. Girar el pacient de costat, utilitzant el llençol de sota. Col·locarem la taula de transferències sota del llençol del pacient. Deixarem caure el pacient sobre la taula. Una persona subjectarà el cap, una altra estirarà del llençol fins al costat on volem traslladar-lo i la tercera persona es situarà al costat contrari per acompanyar el pacient al costat al que s'ha arrossegat. Retirarem la taula i el llençol. Descripció del mateix procediment amb pacients que poden col·laborar. Informarem al pacient sobre el procediment a realitzar i per què. Assegurar-se sempre de que el llit estigui frenat. Col·locarem la llitera paral·lela al llit. La persona que ajudi en la maniobra té que estar a l'altre costat de la llitera, mantenint el llit i la llitera perfectament junts. Explicarem al pacient com té que moure's per traslladar-se i ajudar-li en el que es pugui. Canvis posturals. Objectiu: mantenir sempre la integritat de la pell, evitant la formació d'escares. L'adequada alineació del cos, prevenint retraccions. Estimular la circulació i ajudar a prevenir tromboflebitis. Facilitar l'expansió pulmonar i el drenatge de secrecions bronquials. I situar el pacient en posició de benestar. Professionals implicats: infermera, auxiliar, celador. Descripció del procediment. Posicions adequades del pacient: decúbit supí, decúbit lateral, decúbit en pronació i en sedestació. Descripció del procediment. Informarem al pacient de la tècnica a realitzar, oferint-li un ambient de seguretat i intimitat. Realitzarem canvis posturals cada 3 hores, seguint una rotació ple-establerta i individualitzada. Mantenirem l'alineació corporal i la distribució de pes. Evitarem el contacte directe de les prominències òssies entre si. No arrossegar en les mobilitzacions per evitar friccions en la pell. No utilitzarem flotadors. Un cop finalitzat el canvi postural, s'han de mantenir les baranes aixecades.